Nosaltres a la sortida ens ensenyarem als alumnes de tercer el monument o carrer que hem triat per al nostre nom de l'equip i els farem una breu explicació que sigui dinàmica i també els farem una activitat que els expliqui més o menys què és. A la classe sí que estem fent coses, o sigui, hem preparat les activitats de la classe, vam sortir al lloc o carrer on vam anar per més o menys mirar l'espai i tal, però a la classe de projectes també ho hem fet. Aquesta sortida pertany a algun projecte en concret? Sí, en explicar als nens de tercer que estan estudiant la ciutat quins monuments o carrers són importants de Mataró i també que nosaltres puguem aprendre una mica millor a explicar. Vale. Què penseu d'anar amb els nens de tercer de primària? Doncs que és una gran responsabilitat i que a la vegada ens hem de comportar com un referent. Quines expectatives teniu? Jo crec que haurà de sortir bé i crec que als nens de tercer els agradarà i serà una activitat que estarà bé. És la primera vegada que feu aquest tipus de sortides o...? Sí, però el trimestre passat ja vam fer una cosa que van venir aquí els pares al col·le i els vam fer unes activitats, però no era fora del col·le, així que sí com més fora del col·le no. I què et sembla? A mi em sembla bé, sí. L'activitat, el que vam fer aquí al col·le, ens vam passar molt bé i va ser una forma que els pares veiessin què vam fer i espero que els de tercer els serveixi per veure més o menys com s'ha de treballar a classe.